fede. E da chi son via in una terra di fede. Persones generosas, suitadores, per el stress del sumas, el stress humano. Y yo voy a seguir les seues pases per el món, que seguirem tots aquel camí tot cor, fent humanitat amb la bellesa i la raó, la raó dels drets reclamant la llibertat sense violència. Martin Luther King, que va lluitar pels drets civils dels negres als Estats Units. César Chávez, que lluita en Mèxic pels treballadors del camp per la seua dignitat. Mandela, que lluita per aquel negre fora igual al blanc d'Àfrica. I un ús que inventa el microcrèdit contra la misèria en la Índia. A un Aung San Suu Kyi rebel from l'opressió a Birmania, encara avui tancada. Rigoberta Menchú, lluitadora pels indígenes a Guatemala. Generoses lluitadores per els drets dels humans, els drets humans. I jo vull seguir les seues passes per el món, que seguirem tots aquell camí